Encendre raspallar les dents almenys 2 cops al dia durant 2 minuts, encara que és recomanable fer-lo després de cada àpat. Farem servir un raspall de cerdes intermitges i capçal petit i farem una tècnica d'escombrat de la dent. Farem moviments circulars i d'una forma no agressiva. Vine a la clínica i t'ajudarem a mantenir una correcta higiene dental. Un dels concursos de pintura ràpida més apreciats arreu del territori pels pintors és el que celebra Sant Andreu de la Barca. Per nosaltres és un concurs molt important. A més, és una de les iniciatives més antigues, una proposta que cada any es renova i que ens dona molt de prestigi, també molta projecció. Pintors d'arreu. Penseu que aquest concurs de pintura ràpida venen pintors i pintores de tot arreu i són pintors i pintores de primera línia, grans artistes que a més agafen com a paisatge dels seus quadres, de les seves creacions a la nostra ciutat, no? Jo crec que aquest concurs de pintura ràpida és un regal que els artistes ens donen a la ciutat. Amb la col·laboració important dels comerços i empreses de la ciutat. És molt important i a més perquè són molts premis, o sigui, hi ha pocs concursos de pintura ràpida que tinguin més premis. Tenim molt accèssits, tenim premis locals, tenim un primer premi de 1.000 euros, o sigui, 13 premis que atorguem en el concurs de pintura ràpida. Això fa que vinguin molts artistes, que sigui apreciat i que a més tingui doncs, una repercussió externa de la nostra ciutat, que en el món artístic el premi de Sant Andreu de la Barca, el concurs de pintura ràpida de Sant Andreu de la Barca, doncs és un referent per molts. Obres d'art que estan exposades de forma pública. Totes les obres que premia l'Ajuntament queden en propietat de la ciutat i, per tant, és un patrimoni cultural que tenim, uns quadres que es poden veure doncs, a l'Ajuntament o en diferents instal·lacions municipals. L'any passat, més de 60 pintors van participar en la 18a edició del concurs de pintura ràpida. La ciutat ja està preparada per la 19a edició.